Viu la llibertat de muntar en bici. Percep i gaudeix d'aquests llocs únics i indescriptibles, les seves aromes i la seva història. Assaboreix els seus plats i descansa per tornar a rodar. Una ciutat a prop de tot i amb tot per entrenar i gaudir. Castelldefels us espera per compartir més experiències junts.